projecte que avui continuem, perquè va començar el passat dijous, és el Parlem D, i està unificat amb dos projectes mítics de les regidories de Picassent, que fem en col·laboració amb la regidoria d'Igualtat, Infància, Educació i Sanitat. Val? En aquesta ocasió anem a centrar-nos en parlar de la salut mental. La setmana passada ho vam fer des de la vessant d'Igualtat i l'impacte social sobre l'autoimatge en les xarxes en la salut mental. I aquesta vegada anem a parlar en positiu, anem a parlar des de la prevenció, és a dir, com acompanyar els nostres fills per generar-los aquesta autoestima i aquesta autosuficiència i donar-los totes les eines possibles als pares per ajudar a acompanyar els seus fills per a potenciar aquesta bona salut mental. Com bé ha dit Raquel, encetem un altre taller o xerrada sobre el Parlem D. En aquesta ocasió tindrem a Alberto Soler. Trobo que no cal presentació amb Alberto Soler. És una persona ja molt reconeguda, no per els seus logros ja acadèmics, sinó per tot el que ha aconseguit. Així que en un resum dir que Alberto Soler és pare de tres fills, això crec que ja és un bon currículum, que està comprometut amb la criança positiva, i que a més s'enfoca en, com bé ha dit Raquel, ajudar i acompanyar a les famílies en crear relacions positives dintre de l'àmbit familiar, però sobretot en promoure una educació que estigui basada en el respecte i la igualtat. Així que és un plaer tindre-lo així i poder gaudir-lo. Pues hoy vamos a hablar sobre salud mental en la infancia y estrategias para poder asegurar una buena salud mental de las nenas y los nenes. Y dentro de lo que es proteger esa salud mental, una parte muy importante es tratar de evitar las etiquetas en la educación, que es sobre lo que alrededor de lo que va a girar la charla de hoy. Pues por lo general la respuesta de las familias a este tipo de charlas suele ser muy buena, porque hay muchas ganas de poder aprender, de poder tener estrategias para gestionar el día a día en casa con nenas y nenes pequeños, y me parece una iniciativa súper buena por parte de los ayuntamientos y de las escuelas el poder fomentar este tipo de formaciones para las familias. Pues hoy animar a que continúe adelante este tipo de iniciativas, ofreciendo formación a familias, a docentes, para que entre todos, pues poco a poco, pues vayamos desarrollando habilidades súper necesarias para la gestión de herramientas básicas en la infancia.